Segona jornada del concurs de focs, ciutat de Tarragona, que va recuperar l'esplendor d'abans de la pandèmia amb una afluència de públic força més alta que el primer dia. L'encarregada de disparar aquest dijous va ser la pirotècnia Zarzoso de Castelló. Va ser una demostració de la producció artesana d'aquesta empresa familiar. Des de la punta del Fortí de la Reina van disparar una mica més de 400 quilos de pólvora en un espectacle que no va especular, deixant-ho tot pel final. Va tenir diversos moments aclamats pel públic, com les cues de cavall que van il·luminar el cel de Tarragona durant uns segons. A més dels instants de delicadesa, no hi van faltar minuts de més intensitat. Zarzoso també va desplegar un ventall ampli de colors i va disparar des del mar, amb diversos sortidors aquàtics.